avui ens cantarà Nothing Compares to You, de Sinéad O'Connor. Això. Va, Gilbert, què? Doncs, Sònia, jo estic sorprès i al mateix temps admirat que hagis elegit aquesta cançó, que per mi és una de les cançons més precioses que hi ha. No sé si saps que aquesta cançó, bueno, abans m'ho has dit, que és de Prince, però amb la versió de Sinéad O'Connor, tens un color de veu meravellós. Jo patia perquè no t'havia sentit encara i pensava que quan arribaven aquests alts i aguts no ho faries com ho hauries de fer i ho has fet meravellosament bé. I bé, no tinc res més a dir. Vull dir, jo, no sé, et puntuaria 12, si pogués.